ballada de sardanes amb la Cobla Ciutat de Cornellà a la plaça de Santa Eulàlia d'aquí Esparreguera, aquest dilluns 11 de juliol de l'any 2016. Una ballada organitzada per la Regidoria d'Entitats, Cultura i Festes de l'Ajuntament d'Esparreguera i la secció sardanista de la Passió, amb motiu de la celebració de la nostra Festa Major.